estudiar aquí a l'escola des de la llar d'infants fins a 6è de primària. Jo, enginyer industrial, em dedico a ajudar particulars i empreses a reduir la seva petjada de carboni. M'he especialitzat en dret penal i dret constitucional. Perquè actualment soc el president dels geganters de Sallent. Soc pastisser, la tercera generació de pastissers de la família. Soc la Clara Pérez, jugadora olímpica d'hoquei herba i també exalumna d'aquí de l'escola. Soc arquitecte. De l'escola el que recordo moltíssim és el dia de Santa Joaquima. L'escola es posava festiva, apareixien gralles, gegants... Aquí vaig adquirir uns coneixements, unes capacitats, uns valors que són la base del que sóc avui. Aquesta formació que es caracteritza la marca Badruna, o perquè som Badruna, que és aquesta formació, aquesta educació basada en valors. Tinc molts records dolços i divertits, la bogeria de quan sortíem tots al pati i jugàvem, quan decoràvem el col·legi com si fos un bosc. Ens ha marcat, ens ha deixat una petjada molt bonica.